Casa Vicens. Ubicada al barri barceloní de Gràcia, la Casa Vicens va ser el primer treball important de l'arquitecte Antoni Gaudí. L'habitatge és un dels 7 edificis, obra del genial arquitecte, declarats Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO l'any 2005. Construïda entre els anys 1883 i 1885, la casa presenta diferents volums separats per angles esglaonats, en un concepte oposat al de la Pedrera, en què predominen les línies ondulades. La construcció desprèn un toc oriental i mudèjar, de moda a l'època, amb la façana coberta de rajoles verdes i blanques. Una clara al·lusió a Manuel Vicens i Muntaner, corredor de canvi i borsa i l'home que va confiar en Gaudí per dissenyar el seu futur habitatge. Per a la decoració, Gaudí s'inspira en les plantes que creixen al jardí de la finca, aplicant per primer cop el seu criteri de fer servir la natura com a inspiració per a l'arquitectura. A l'interior hi segueix predominant l'estil mudèjar, que es manifesta d'una manera molt acusada a l'habitació anomenada fumador. Els sostres, ornamentacions en forma de plantes i flors multicolors, completen un conjunt exòtic i sorprenent que va fer furor entre l'elit barcelonina de l'època.